era prou amb haver de marxar de València sense acabar el documental. Ara va i no em deixen viatjar amb bicicleta. No puede entrar. Què ens passa als bichos raros? No podem estar fora del lloc on hem nascut? We are now at El Palmar, a little village located in the nature reserve of La Albufera, full of fishermen and restaurants and barracas. The barracas are clean white huts. No menges, Vicent. D'entre les clògines, les garraets o la paella, el que més em va agradar va ser l'all i pebre. Sobretot quan encara desconeixia l'origen d'aquest típic plat albuferenc. Mira, Archie. L'anguila, que tant t'agrada. Mira, que bona! Ara estime aquella fucking serp, però en aquell moment m'espanti com si ella fora una boa constrictor i jo un os panda a punt de l'extinció. Som els guiris rars com osos pandes? Com anguiles? Amb all i pebre seria jo més tendre? La devesa, it's a pine wood that separates the albufera from the beach. May we enter the goods, my friends? El guiris bostoniano, una rara avis migratòria, camina pel bosc sense reparar en una varietat floral única, el pi dominguero. Prou de jocs, Vicent. Deixa de menjar taronges, home. Grava'm només a mi, ok? Pega't al meu cul. Ja, Vicent. The beach of El Saler, a paradise for swimming, sunbathing or walking. Sí, en pilotes. Sí, Vicent, i jocs de pilotes com voleibol o futbol. No, Archie, no, que estan en pilotes, tío. En pilota a picar. I què feu ahí? Agacha't. Aneu a gravar a la mare que us ha parit, fills de putes! Mira pa' allá! Per què rius com si fores retrasat? No és sexy veure algú brillant? Què t'agrada, algú? Que t'agrada la cambrera? Hòstia, Archie pensava que eres asexuat. No, thanks. Per a llegar així, tu has de ser un bon runner de marathons? No. Haver estudiat in Harvard? O ni al Politécnic. Ser family dels Kennedy? No, ni de roig. Bueno, de roig a lo millor sí, saps? Jo a llegar així el tinc difícil com a Boston, ara que jo faig. Com a mínim, no riure com un dement cada vegada que ve la xica que t'agrada. Ella està bé realment a camareta, no? I de cambrera cobre 6 euros l'hora, però d'actriu tinc un caché. Si te treus bé, no? We're now in the Albufera's bird observatory, trying to spot a gull, which is the typical bird. Vicent, tío, que espantan los espardados. Què passa, moca? Ei, compatona, no. Bé, sí, 50, eren 50. T'arratxo la manissera, sí. Va demà. Puta mare, tio, vinga, adéu. Vicent, ara, per favor, no parles perquè hem espantat els pardals de l'altra caseta. Sí, que estic gravat, va. I try to find the Outland Eagle, a bird in danger of extinction. Perdona, tio. No, mare. Sí, mare, digues. Sí. Clar, diumenge. Als 10. Vale, que te dice que estic currant. Una paella. Va, tira-li. Birds are the main... Just stop it, home. I comprens com de danyina pot ser la ira al costat dels febles, dels fràgils, dels que necessiten de la protecció dels altres a este món injust i absurd.
tornar amb la teva família. Adéu. Adéu, bon viatge, Vicenteta. T'entenc, amic. Tots hem fet alguna d'inoblidable. Mm.